Malgrat la sequera i la riarada del 21 d'agost, el riu Tenes es troba en un estat força bo. Així ho van explicar ahir integrants del grup de recerca de la Universitat de Barcelona, Freshwater Ecology, Hydrology and Management. En el marc del Dia Mundial dels Ocells, biòlegs d'aquest grup van comprovar els bioindicadors del Tenes, però sobretot van aprofitar per fer-hi amb la Fundació Ribus un taller sobre macroinvertebrats per descobrir la vida amagada del riu. Va ser una de les novetats de la jornada. Sota les pedres van sortir larves de libèl·lules, sangoneres, cargolins, crancs o cuques de capsa. Seria un acte a repetir perquè, a més, els rius són molt dinàmics. Aquests anys estem tenint molta sequera i trobem uns animals, a la millor, una mica limitats per aquesta sequera, aquestes calorades que hem tingut aquest any. L'any que ve, a la millor, canvia una mica el clima i al riu podem trobar un riu totalment diferent. I aquests animals ens indiquen això, no? Són els nostres bioindicadors i ens expliquen una mica la història del que ha passat en aquest riu durant els últims mesos o els últims anys. Unes 150 persones van assistir a la celebració del Dia Mundial dels Ocells, que cada any organitzen el Consorci de Bassors Tordera, l'Ajuntament i la Fundació Ribus. La jornada també va incloure una sortida d'observació, anellament científic, l'elaboració de caixes niu, se'n van construir 45, o la possibilitat de dibuixar, entre d'altres espècies, una llúdriga. Ara fa 8 anys que el grup d'ornitologia del Tenes i l'aleshores Consorci del Besòs van detectar aquest mamífer a la conca del riu després de 100 anys. Un indicador, segons els experts, de la qualitat de l'aigua i la riba del Tenes.